Comencem amb la conferència de clausura que donarà per tancades aquestes terceres jornades sobre gestió d'informació científica. Per cloure, eh, tindrem l'Agustí Canals, és coordinador del grup de recerca Quimo, és professor de la, dels estudis de Ciències de la Informació i de la Comunicació de la Universitat Oberta, també ha tingut eh té o ha tingut relació amb ESADE i amb, amb algunes universitats nord-americanes i angleses. És llicenciat i màster en Ciències Físiques per la Universitat Autònoma, MBA i doctor en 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 Management Science per per ESADE. I durant la seva vida professional ha compaginat l'activitat acadèmica amb la gestió empresarial i la consultoria en àmbits d'organització, sistemes d'informació i gestió del coneixement. I em fa eh, especial il·lusió que tanquem aquestes jornades eh, tornant en certa manera al punt d'origen des d'on va començar tot. Eh, Ella ens explicarà el seu projecte, projecte d'estudi de la gestió de la informació i el coneixement dintre del CERN, que és on fa 25 anys es va donar l'impuls a internet. Jo vaig començar a estudiar, perdoneu, la blapunt personal, documentació fa 25 anys, la veritat és que del que em van ensenyar, el que estic fent ara no té res a veure i en bona part, en bona part, en molt bona part, això és degut al que es va originar al CERN fa 25 anys. Molt bé, moltes gràcies, Agustí. Gràcies, Llorenç. Eh, bé, primer de tot, agraeixo a l'Observatori i a l'Institut que m'hagin convidat per, per cloure aquestes jornades i la segona cosa és que us demano disculpes perquè estic acabant de passar la grip i no sé com em respondrà la veu. Eh, farem el que, el que podrem. Com, com deia en Llorenç, el que, eh, quan, quan estàvem parlant sobre, sobre aquesta conferència vam, vam Vam pensar és que podria ser interessant, eh, explicar-vos una mica el, el les coses que hem fet com com a grup de recerca en el nostre estudi sobre el CERN i, i concretament sobre una part concreta del CERN que és, és l'experiment Atlas, sempre des del punt de vista de la gestió de la informació i el coneixement. I, I també algunes idees que derivades d'això poden ser d'interès per, per gent com vosaltres que estan al món de, de la gestió d'informació per la recerca.. Doncs, eh... Com us deia, tot això està basat en, en recerca que hem fet eh, sobre, sobre l'experiment ATLAS i sobre el CERN, després us explicaré una mica eh, de què va, eh, però crec que eh, algunes de les coses que estem veient allà s'estan començant a veure a altres àmbits de la recerca i, i algunes d'elles fins i tot sobrepassen el, el món de la recerca, com veurem després. Bàsicament, des d'un punt de vista general, nosaltres estem interessats en els grans experiments científics. Grans experiments científics vol dir experiments molt complexos que involucren molta gent, gent molt diversa, de països diferents, d'institucions diferents, etc. I això ho trobem no tan sols al món de la física d'altes energies, com és el CERN, sinó també al món de la genòmica, el projecte Genoma Humà és un paradigma també d'això, els experiments amb grans telescopis, eh, on estan involucrades institucions de, de moltes parts del món, eh, projectes com, per exemple, els projectes de fusió nuclear, l'ITER, de, del qual tenim una representació aquí a Barcelona, eh, projectes com el, el mapa Allen del, del cervell, on s'està intentant eh, eh, fer un mapa complet de com és un cervell humà, o s'estan sigui, fent s'estan fotografiant, per dir-ho així, talls eh, mil·limètrics de, del cervell humà per veure exactament com són les connexions, per passar eh, posteriorment a, a poder fer un mapa de les sinapsis eh, neuronals que hi ha dins un cervell, qual cosa crec que, que és, és interessantíssim. Això també requereix col·laboracions a, a, nivell, a nivell mundial. I també tot el tema de, de, del canvi climàtic, per, per, per ser capaç de... de d'analitzar totes les dades que s'estan obtenint sobre temes de canvi climàtic també s'ha de fer en base a col·laboracions molt potents. Per tant, eh, eh, noteu que quan parlo de grans experiments científics estic parlant tota l'estona de col·laboració. Ara aquí la col·laboració és el, el fet fonamental. De fet, la, les, els grans experiments científics no, no són una cosa d'avui dia, sinó que, que venen de, dels anys 60. De fet, l'origen és des, a, a, durant i després de la Segona Guerra Mundial, quan, per exemple, per poder, fer la, per poder desenvolupar la bomba atòmica es va haver de fer el projecte Manhattan i es va veure que una determinada manera d'impulsar projectes científics podien aconseguir aglutinar eh, investigadors de moltes institucions i, eh, i obtenir resultats, com va ser posteriorment doncs, enviar l'home a, a la Lluna, que, eh, que eren difícils de fer en base a, a grups d'investigadors més petits. Eh, això que va començar llavors doncs, eh, doncs ha anat continuant i avui en dia ens trobem en molts, amb molts àmbits en els quals eh, això, això és molt important. I per tant, eh, aquest tipus d'experiments aglutinen cada vegada més fons i un nombre, un nombre més important d'investigadors. El cas de la física de les altes energies, que jo crec que és paradigmàtic en això, doncs, eh, si tu vols fer física experimental d'altes energies, tens pocs llocs més on anar que, que el CERN. Hi ha alguna cosa a Stanford, hi ha alguna cosa a Hamburg, eh, hi ha alguna cosa al Japó, però el gruix d'aquest àmbit està situat en uns laboratoris determinats. Això té unes implicacions molt importants que, que podrem veure després. Per què estem anant cada vegada més a aquest tipus d'experiments? Doncs perquè els problemes que tenim, un cop hem resolt els problemes més fàcils, doncs els que queden són problemes molt més difícils, molt més complexos, que, que requereixen doncs, de, de més gent, de més diversitat, etc etc. Eh, les necessitats per, per, de, per resoldre aquests problemes de finançament i de capital humà també, evidentment, són cada vegada més importants. I en aquí m'agradaria fer èmfasi en què la necessitat de capital humà no és tan sols en nombre de gent dedicat, sinó que és en la capacitat de tenir eh capital humà divers, que porti punts de vista diferents, que porti perspectives diferents, que porti fins i tot paradigmes culturals diferents, que tots junts puguin contribuir a resoldre els problemes. En aquí també hi ha un tema que és, que és interessant, que és que eh, aquest tipus d'experiments al principi, he citat el projecte Manhattan, l'enviar l'home a la lluna, etc etc, fins i tot el CERN en un principi, són projectes que, eh, que estan promoguts per governs. I això vol dir que en un principi eh, els governs poden controlar aquest tipus de coses. La meva experiència, després d'haver-me de, passat dies al CERN i de parlar amb ells i d'analitzar eh, i, i de, i el que fan, és que de vegades eh, aquest tipus de, de projectes o de d'entitats eh, o, o d'institucions serveixen per saltar-se el control dels governs. De fet, el CERN moltes vegades obté finançament i després ells decideixen en què inverteixen aquest finançament. Dieu-me quin grup de recerca pot fer això. Pot dir, em doneu tants diners i jo ja decidiré en què, en què inverteixo aquests diners. Per tant, en el fons acaba sent una manera de, de no diré saltar-se perquè estan controlats per, per comissions on hi ha representacions dels estats, però que de vegades els hi permet eh, fer el que creuen que han de fer com a científics, per dir-ho així. La qual cosa crec que, que és molt interessant. Quines característiques tenen aquestes col·laboracions? Ja ho hem dit una mica, la, la mida, la complexitat, molt important, perquè quan augmentes la, la mida de, de, de qualsevol organització, les connexions entre les diferents parts de l'organització es, es multipliquen exponencialment, i per tant la complexitat que té l'organització eh, eh, augmenta encara més que no pas el, el tamany en si. Eh, la col·laboració, molt important, la diversitat, com deia abans, la modularitat... Això significa que si tu vols que, que investigadors de, mol, de molts llocs diferents puguin participar tots en un projecte, doncs has de ser capaç de segmentar aquell projecte en parts diferents, eh, en tasques diferents que, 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 puguin, que puguin ser abordades per grups més petits o per investigadors individuals. Això porta com a conseqüència de vegades la hiperespecialització dels científics, cosa que no sempre és bona, però que en aquest tipus de projectes és, moltes vegades és, és inevitable. I després una última característica és l'ús de les tecnologies. És, eh, seria impossible pensar eh, en aquest tipus de projectes sense un, una utilització intensiva de, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, el que es diu e-science o, o e -research. De fet, com, com veien Llorenç, va ser el CERN precisament on es va inventar el World Wide Web per alguna cosa va ser, perquè necessitaven una eina que els permetés eh, comunicar-se i compartir les dades de, de la recerca. Us explico una mica eh, què és això d'Atlas i, i què, què fan al CERN. Eh, com suposo que, que, que sabeu tots, perquè als diaris els últims dos anys ha sortit molt això, eh, eh, el CERN es va posar en marxa fa, fa uns anys l'LHC, que és un accelerador de, de, de drons, que, que és, un, és un, un túnel circular de uns 27 quilòmetres de, de circunferència, que està sota terra, el veieu aquí, entre les fronteres, o sigui, a cavall de la frontera entre Suïssa i França, i en aquest, en aquest anell, que està a sota terra com podeu veure aquí, el que passa és que hi circulen protons a velocitats molt elevades, a velocitats properes a la velocitat de la llum, en els dos sentits. De manera que en alguns llocs d'aquest anell es poden fer col·lisionar aquests protons. I quan aquests protons col·lisionen doncs es produeix de tot. Com que van a molt alta velocitat, la qual cosa vol dir que tenen molta energia, poden produir partícules eh, eh, efectes de tot tipus que, eh, que no es produeixen en el, en el món, en l'univers normal com el coneixem nosaltres. I per això és tan interessant poder estudiar què passa aquí. Per saber què passa en aquests punts on, on es col·lisiona, on col·lisionen els protons, s'han de construir unes màquines com una espècie de grans microscopis que permetin veure què és el que passa allà, que permetin veure quines són les partícules que es generen, quina energia tenen, etc. I això són els que se'n diuen els detectors. Eh, en el cas de l'LHC hi ha quatre detectors, que els veieu aquí eh, dibuixats, eh, a diferents punts de l'anell, i nosaltres treballem sobretot a, a Atlas, que és un dels dos detectors més grans. Hi ha Atlas i CMS, que són el que se'n diuen detectors de, de base general, eh, que, eh, que, poden, eh, que poden mesurar tot el que passi en una, en una col·lisió d'aquest tipus i i són dos detectors que mesuren exactament el mateix. I això es fa per assegurar-se que si un detector troba una cosa, l'altre si aquella cosa realment no és un no és un artefacte, no és un un error de mesura o o una o algun alguna errada de, del del sistema, doncs l'altre l'altre detector també l'ha de trobar. I per tant sempre tot es fa per duplicat. Bé, nosaltres, com us deia, hem estudiat l'experiment Atlas. L'experiment Atlas és el que s'encarrega de, de construir i posteriorment eh, operar el detector. El detector és això que veieu aquí dibuixat. No sé si ho veieu, aquí hi ha una, una representació d'unes figures humanes molt petitetes eh, que us donen una idea de, de la mida d'això. Això, això està, està enterrat sota terra i fa uns 40 metres de, de llargada per uns 24 metres de, de diàmetre. I és d'una extremada complexitat. Normalment la gent diu, i crec que és veritat, que és la màquina més complexa que s'ha construït, que la humanitat ha estat capaç de construir. Per tant, construir això i després operar-ho és una feina molt complexa. Com funciona això? Una mica ho veieu en aquesta, en aquesta representació. Quan hi ha una col·lisió al mig, en el punt central aquest, es produeixen moltes partícules que surten en totes direccions i el que fa el detector és captar aquestes partícules que surten de diferents maneres i amb diferents tecnologies i determinar la direcció i l'energia que tenen aquestes partícules i a partir d'aquí poden reconstruir què ha passat en allà. I si s'han produït partícules que que no coneixíem fins ara, eh com és el cas de del bosó de Higgs, pel qual darrerament s'ha donat un premi Nobel com, com sabeu, eh i qualsevol altra cosa que es, que es produeixin allà. Doncs, això pel que fa a la part més física jo, com, com, com ha comentat en, en Llorenç, en una altra vida vaig dedicar-me a aquestes coses i, per tant, m'agrada explicar una mica què és el que s'està fent allà. Però la part més interessant des del nostre punt de vista de, de la recerca que estem fent ara és que tot això ho fa un grup de persones, ho, fa, eh, ho fan uns investigadors uns investigadors que se'n diuen la col·laboració Atlas, que són aquesta gent que, que veieu aquí, això és l'edifici central de, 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 la, de la col·laboració, de fet, de, de les dues col·laboracions eh, eh, que hi ha eh, dels experiments principals de, de l'LHC, eh, i tota aquesta gent són eh, aproximadament uns 3.000 científics que venen de, de 174 universitats o instituts de tot el món, aquí podeu veure el mapa de, de les procedències, de 38 països. Imagineu-vos la complexitat que té, eh, a part de la complexitat tècnica d'això, poder fer treballar conjuntament gent de 174 universitats. Aquí estàvem veient que, que ni entre les universitats catalanes som capaços de fer un únic sistema per a algunes coses. Doncs imagineu-vos 174 universitats o instituts de tot el món on hi ha xinesos, hi ha russos, hi ha australians, hi ha brasilers, hi ha espanyols, hi ha catalans, hi ha francesos, hi ha suïssos... Eh, una cosa bastant complicada. Eh... Però, eh, i per tant, eh, una cosa molt complicada, complexa i que requereix una organització determinada. Eh, veurem després algunes de les característiques d'això. Eh, mirant una mica entre els nostres resultats i les coses que, que m'ha semblat que podien ser interessants per, per aquesta conferència, jo he identificat cinc aspectes que em sembla que, que poden ser interessants per, per, eh, eh, per vosaltres. El primer és l'estructura de la col·laboració, com, com és la col·laboració interna dins d'aquesta gran organització de 3.000 científics com es tracta el coneixement, no tant el coneixement que es genera, el coneixement científic el que es publica, etc., sinó el coneixement que es fa servir per generar aquest nou coneixement. Sinó com, com d'alguna manera, com gestionen el coneixement eh, o com haurien de gestionar el coneixement eh, els científics del CERN. Eh, el tercer és el paper de les tecnologies, una mica què és el que permeten fer les tecnologies en aquest àmbit. Les dades, que, què fan amb les dades, com, com, les, com les treballen, i finalment la carrera científica. Quines implicacions té per la carrera científica estar incorporat en una organització de 3.000 persones en comptes d'estar en un grup de, de 7 o 8 investigadors en una universitat d'allà on sigui. El primer, l'estructura de la col·laboració. Això és, eh, és un treball que hem estat fent el, els últims anys eh, amb, amb diferent gent de, del grup Quimo, l'Eva Ortoll, la Montserrat García Alzina, en Josep Covarsí eh, i també conjuntament amb gent d'altres llocs, d'altres universitats. Eh, la idea és que eh, cada vegada més hi ha eh, hi ha eh, col·laboració eh, a, a la recerca de, de tot tipus. Eh, I s'observa, a més a més, una relació directa entre el nivell de col·laboració i l'impacte que té la recerca. És a dir, que com més col·laboració hi ha, més alt és el factor d'impacte de les publicacions que surten d'aquesta recerca. Això s'ha vist en molts, en, en molts estudis i, i es confirma pràcticament cada vegada. Eh... Però llavors doncs ens preguntem nosaltres com és la col·laboració dels grans experiments, que eh, té alguna cosa, alguna cosa de diferent. La primera cosa que veiem diferent és que, de fet, quan, eh, quan s'analitza el nivell de col·laboració en ciència a partir de, de l'estudi de les bases de dades d'ICI o Scopus, Uh, no s'està tenint en compte realment el, la, la col·laboració real d'aquest de, de tipus d'experiments de, de uh, científics. Per què és això? Mireu, aquest, aquest és un dels papers, no sé si es veu gaire ben aquí, és un, de, és un dels papers principals eh, uh, pels quals, uh, uh, en els quals s'explica uh, com es va detectar el, el, bosó, el bosó de Higgs al uh, CERN. Aquest, aquest paper, que és de, és de Physics Letters B, si mireu les últimes pàgines on comencen les signatures, es veu que, eh, i aquesta és la primera pàgina de signatures, eh? Eh, no sé quantes pàgines hi ha, però potser n'hi havia una vintena. Est aquest article està signat per tot, tota la gent, de, tots els científics que han col·laborat en l'experiment Atlas. O sigui, aquí hi ha 3.000 signatures, per, per poder estar a la base de dades de signatures has d'haver col·laborat a l'experiment. O sigui que tothom que, està, que ha signat aquí ha fet alguna cosa realment per l'experiment. Però eh, com sabem de tota aquesta gent, d'aquests 3.000, qui ha col·laborat amb qui? Això no ho sabem. I aquest article és el que va a les bases de dades, és el que va a ICI, és el que va a Scopus. Per tant, si nosaltres xuclem les, les dades d'Scopus i mirem d'intentar veure qui ha col·laborat amb qui, doncs tenim un problema perquè això no ho estem detectant. Al veure això, nosaltres vam... Això, per cert, també passa al projecte Genoma Humà, és un cas similar. De fet, estem començant a investigar aquest cas també com a comparativa de, de la física d'altes energies eh, amb l'Eva Ortoll. Eh, aquí també, el cas de del del genoma Humà, els articles estan signats per tota la gent que ha contribuït. Realment aquesta gent sí que a a a grans trets han col·laborat, perquè tots han contribuït en aquí, però qui realment ha col·laborat en el sentit de que s'ha comunicat, ha compartit amb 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 un altre, no ho sabem. Nosaltres el que vam fer va ser eh, intentar veure si podíem eh, establir la xarxa de coautoria a dins de l'experiment Atlas. I això, per això vam tenir la sort de que vam poder eh, accedir a una base de dades interna que ells tenen, que és la base de dades de preprints. Quan ells fan un article, com, com l'anterior, sobretot si és un article d'aquests importants que, que dona lloc, que, que publicita un descobriment important, aquest, aquest article té un procés eh, uh, un procés intern a dins de la col·laboració. I en aquest procés doncs, hi ha una sèrie de persones que, que proposen l'article, hi ha una sèrie de, de persones poques que escriuen l'article, després aquest article és revisat per, primer per comitès de publicacions i després per, tota, per tothom qui vulgui a dins de, de l'organització. Però qui escriu l'article són la gent que realment són el que ells en diuen editors. I aquests editors són els que realment han fet la feina que es reflecteix en aquell article els que han col·laborat per allò. Per tant, com que a la base de dades aquesta interna de preprints hi ha els editors, nosaltres podem saber cadascun d'aquests preprints qui, qui ha treballat realment allà i per tant a través dels autors d'aquests podem saber de, quin, de quina de les organitzacions de les, dels, uh, dels instituts, de les universitats eh, uh, prové cadascun del, dels editors i per tant podem veure realment quines institucions han estat col·laborant. Això ens permet crear aquest tipus de, de, de xarxes de, de, de coautoria. Aquí em penso que no es veu gaire bé però el que tenim aquí són nodes que representen totes les institucions involucrades a, a Atlas eh, i, i els, els enllaços són, eh, representen quan aquestes, eh, aquest, les dues institucions que uneixen un enllaç han estat col·laborant en algun dels, dels articles que, que us deia. Aplicant tècniques d'anàlisi de, de xarxes socials aquí podem determinar moltes coses. No, no us avorriré en temes més tècnics, però... Eh, eh, Sí que, que mencionaré, per exemple, que si fem una anàlisi de, de comunitats, que és una cosa que es pot fer amb uns algoritmes determinats aplicats a, a, les, a les xarxes, a les xarxes, dir xarxes socials, xarxes en general, eh, doncs podem veure com s'agrupen les institucions a nivell de col·laboracions més estretes. I aquí ens surten, per exemple, nou comunitats, diem-ne, o clústers d'institucions que probablement han estat treballant amb coses, eh, amb coses eh, similars. Eh, nou de les quals, doncs, per exemple, hi ha tres nodes que, que estan aïllats, que tenen unes raons eh, concretes per, per estar aïllats. Eh, tenim una comunitat de dos membres aquí baix a l'esquerra, Uh, però després tenim uh, les altres comunitats que són molt més nombroses. I aquí podem observar una sèrie de coses. Podem observar uh, quines són les institucions que estan unides a, a les comunitats i si això segueix uh, uh, alguna uh, per exemple, atén a raons geogràfiques o atén a raons de, de, de similaritat de les institucions en quant a tamany, etc. Bé, els resultats que trobem, evidentment no us explicaré tota tot tota la, la recerca, sinó que el que vull és anar als resultats troballes interessants que, que fem a partir de l'anàlisi d'aquesta xarxa de col·laboració. Primer, que hi ha un alt grau de col·laboració, si voleu, tampoc és, és, tan, eh, és tan important perquè precisament per això es fa, no? per col·laborar. Però el grau de col·laboració entre institucions que estan a dins és molt més important que el que trobaríem a fora. Eh, la xarxa de, de coautoria és, no és invariant d'escala, això és un terme una mica tècnic, però eh, eh, el que vol dir és que si normalment, quan analitzem una xarxa de coautoria a partir de dades externes, de dades d'ICI o, o Scopus, el que trobem és que hi ha unes institucions centrals que tenen moltes col·laboracions i, i poques, i poques institucions, vull dir, poques institucions que tenen moltes col·laboracions i moltes institucions que tenen poques col·laboracions, per tant, la la distribució de grau que es diu, doncs té una forma determinada, una forma de de potència. Eh, doncs, eh si si això és el que passa normalment a a, la, a les col·laboracions, a les sèries de col·laboració externes, aquí dins no passa tant. Això vol dir que no hi ha eh no hi ha institucions que monopolitzin tant les col·laboracions, sinó que la cosa està molt més ben repartida. Això té una certa lògica, si el que es tracta és de, de repartir bé la feina, però eh, això no es detecta quan es fa un estudi amb les dades externes i per tant és important tenir-ho en compte a l'hora de, de, de sobretot sabent que aquest tipus de, de col·laboracions cada vegada absorbeixen més científics i més fons per a la recerca. I després un altre, un altre efecte interessant és que eh, en principi no hi ha cap influència de la distància geogràfica, cosa que sí passa a la col·laboració normal. Evidentment, eh, tots eh, intuïm que és més fàcil que col·labori, que col·labori l'autònoma la, amb la UB, de vegades això no és tan fàcil, però, però suposem que és més fàcil que col·labora l'autònoma amb, la, amb la UB que no pas l'autònoma amb la Universitat de Singapur, per exemple. Eh, això no passa aquí. Aquí les col·laboracions, la col·laboració d'uns amb els altres eh, pot atendre a altres raons que estem investigant encara, però no eh, a temes geogràfics. Té molt a veure també en què hi ha un, un centre que és a Ginebra, que és el CERN, on allà està tothom. Però sí que haig de dir que eh, a Ginebra no hi ha mai els 3.000 científics allà tots junts. Eh, allà, com a molt, n'hi haurà 1.000 eh, simultàniament. Van i venen, però la gran, gran part de la seva feina molts la fan des de les seves institucions d'origen. O sigui, no vol dir que estiguin sempre allà, sinó que estan treballant molt des de casa. Per tant, conclusions que en traiem que les grans col·laboracions tenen una estructura interna pròpia i diferenciada i que això cal tenir-ho en compte a l'hora d'estudiar la col·laboració científica. El segon punt és és el tema del coneixement. Això és un estudi que vam començar fa fa temps amb amb gent de la Universitat de Pensilvània i i algú de també, i la idea és com és el mapa de és intentar determinar com com és el mapa de coneixement d'Atlas. Repeteixo, el coneixement que ells fan servir. Per tant, quines són a partir de determinar quines són les dimensions crítiques d'actuació de, de l'organització, en aquest cas de l'experiment, veure quins són els actius de coneixement, les peces de coneixement més importants per a aquestes dimensions crítiques, on se situen aquests actius de coneixement en un, en un marc conceptual que és el de l'iSpace, que potser algú de vosaltres coneixeu, Eh, després el, el veure, veurem una, una simplificació, i quines implicacions estratègiques té això per a un experiment científic d'aquesta magnitud. Bé, el que trobem aquí... Bé, eh, he fet un pas d'un programa a l'altre i veig que hi ha alguns problemes de, de, eh, de les lletres i tot això, però bé, suposo que, que es podrà veure bé. Eh... eh Aquí el que fem és el mapa de coneixement, com que ens va semblar que era complicat en primera instància fer-ho de tota la col·laboració, eh, ens vam restringir a, un, a una part concreta d'Atlas, que és el TIDAC, que és el grup que s'encarrega de, eh, de la selecció i la transferència de dades des del detector cap a, cap, a la, cap al, als llocs on s'han d'analitzar. Però que és representatiu, creiem, de, de, de la totalitat de l'experiment. Aquí el que vam fer és determinar una sèrie de, de possibles eh, tipus de coneixement que podien entrar en joc eh, en la seva tasca. I aquí, com veieu, aquí veieu la llista, doncs hi ha l'estàndard model, que és el, el model estàndard de la física de partícules, tota una sèrie de, de conceptes de física, tota una sèrie de conceptes d'informàtica i enginyeria, tota una sèrie de conceptes de gestió o organització de, de persones. Bé, eh, i llavors el que vam fer va ser a base d'entrevistes de, i d'enquestes eh, online que els hi vam fer a, eh, eh, a, tots els membres d'aquesta part de, de l'experiment, doncs van poder col·locar eh, uh, aquests, tots aquests tipus de coneixement en base a la seva importància en aquest mapa que veieu aquí i en base a dues dimensions que són eh, uh, la codificació, codificació respon per fer-ho fàcil eh, uh, i una mica simplificat a, uh, a la dimensió tàcita explícit. O sigui, quan un coneixement es considera més tàcit, més intuïtiu, menys reproduïble en llibres i en, eh, uh, en, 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 eh, uh, en dades, per dir-ho així, o, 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 o explicant-ho, doncs estaria a la banda baixa de codificació. Quan és fàcil d'expressar, de, de quan és fàcil d'explicitar, estaria a la banda alta. I llavors la segona dimensió és la difusió dins d'Atles, dins de, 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 de l'organització. És a dir, quanta gent a dins del, de l'experiment domina aquest tipus de coneixement. Bé, doncs, eh, uh, un cop fet això, doncs, eh, uh, vam, vam eh, agafar quina, quins eren els resultats més rellevants, els quals hi havia més gent que, que, eh, que, que havia considerat importants, recordeu, per, per eh, tenir els, eh, els resultats, de, per, per tenir èxit en, en l'experiment. I aquí, contràriament al que s'esperava en ells, fins i tot, perquè... Els, eh, els invest... Nosaltres vam parlar força amb els, amb els investigadors principals de, de l'experiment i, I ells creien que la gent triaria temes de física, temes d'informàtica, temes d'enginyeria, de, etc de, etc. I de fet sí que els trien. Són els que veieu a la part de dalt, diguéssim. Eh, sistemes operatius, model estàndard de la física, software, eh, temes de detectors, etc etc. Programació. Però també van, de, també van determinar, i molt clarament, Uh, temes de, de gestió de persones, de gestió d'equips, d'organització, de, temes com gestió de projectes, eh, uh, comunicació interpersonal, gestió de reunions, de manera que, que veiem que si agrupem una mica els, els grups, els, eh, uh, els diferents actius de coneixement, veiem que es destaca aquí baix tot el que diem les, eh, uh, les habilitats de gestió, o gestió i direcció per, per dir-ne d'alguna manera. I que això ho considerava molt important, però que està a la, a, a la part de l'esquerra, la, la qual cosa vol dir que està poc difós, a, a, a l'organització. És a dir, que ells mateixos creuen que no hi ha gaire científics que dominin aquest, aquest tipus de, de coneixement i a més a més està a la part baixa. És a dir, que creuen que, que, que aquest coneixement està poc formalitzat. Això en principi pot ser una sorpresa perquè eh, la gent que ha estudiat eh, empresarials, que ha estudiat econòmiques, que ha anat a ESADE, doncs això els, els hi han explicat i els hi han explicat d'una manera molt més formalitzada i explicitada. Però aquesta gent són físics físics, algun informàtic, algun, algun enginyer, però bàsicament físics. Aquesta gent no ha fet res de tot això a la seva formació. I per tant, a l'hora de gestionar un experiment, doncs, han hagut d'anar-ho fent doncs, per intuïció, han, han hagut d'anar desenvolupant les seves habilitats de la manera que, que els hi semblava millor i anar-se organitzant de la manera que, que podien. I per tant, ells creuen que això són coneixements més aviat intuïtius, més aviat que els hi costa d'explicar per què fan les coses així, però que les fan així perquè han anat veient que els hi funcionen. Llavors, això creiem que és, que és un resultat important. Primer, la importància de, del que en diem coneixement tou, aquestes habilitats de gestió i direcció, la manca de, de formació formal dels científics eh, i la necessitat de tenir en compte en aquests experiments con, eh, Uh, aspectes organitzatius. Això, això és important aquí, però és important per a tots aquests grans experiments. O sigui, quan quan uh, s'estan preparant aquest tipus de coses s'ha de tenir en compte que ja no n'hi ha prou amb que els científics sàpiguen del seu tema, sàpiguen investigar, sàpiguen uh, les seves teories, siguin capaços de dur a terme els experiments, sinó que han de ser capaços de, de portar grups humans. I això té unes complexitats i té unes implicacions que, eh, que són difícils d'abordar si no tens una formació. Per tant, potser s'hauria de pensar en que cada vegada més a la formació dels científics hi ha d'haver aquest tipus de, de conceptes. El tercer punt és el paper de les tecnologies. Ja ho deia abans en Llorenç i ho he comentat jo també. Eh, el CERN es va desenvolupar al web per alguna cosa devia ser. No? En eh, aquí concretament una de les coses que hem estat fent és analitzar el paper de les simulacions. Eh, no tinc temps d'explicar-ho en profunditat, però eh, tant per la fase de construcció del, dels detectors com per la fase d'anàlisi de, de dades, i a més a més es fan servir les mateixes simulacions, eh, les simulacions són un element clau. Seria impossible poder fer tot el que fan sense, eh, sense, eh, sense recórrer a aquest tipus d'eines. De, eh, de, de fet, tenen el detector físic i tenen una representació molt i molt fidedigna del detector virtual a les simulacions i tot el que passa en el detector es pot reproduir, d'alguna manera, en la simulació. I això és el que els permet eh, eh, analitzar les dades que venen de, del detector real. Eh, aquí nosaltres ens interessava molt eh, en el tema de les simulacions veure com són una eina que permet fins i tot transferir coneixement. Per què? Perquè tingueu en compte que aquest tipus de detectors es van començar eh, a, a, a dissenyar els anys 80. I per tant ha passat molta gent aquí. Hi ha passat gent que ha fet coses, que ha construït coses i que ja no hi són. Per tant, l'única manera de tenir en un lloc tot el coneixement que s'ha anat desenvolupant, l'única no, però una manera molt important de tenir en compte, de tenir present tot el coneixement que s'ha anat desenvolupant és tenir-lo a dins de la simulació. I interactuant amb aquesta simulació un estudiant de doctorat que avui arriba al CERN, doncs d'alguna manera se li està transferint el coneixement que es va desenvolupar fa 10 anys un altre grup de persones que ja no hi són i que ja estan jubilades o o estan en un altre experiment. Per tant, eh, fins i tot des del punt de vista de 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 gestió del coneixement, de transferència de coneixement, les simulacions tenen un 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 paper clau. Evidentment, aquesta importància de les tecnologies que, que aquí són eh, doncs també eh, s'observa a, a molts altres experiments d'aquests. De fet, eh, els grans experiments avui en dia, com, com he dit abans, no serien possibles si, eh, si no fos a partir de, de, de l'ús intensiu de les tecnologies. Jo us he posat un parell d'exemples, que no tinc temps de, de, de veure en profunditat, eh, que que fan ús intensiu de, de tecnologies per eh, resoldre problemes científics concrets. Un és el projecte Polymath, potser n'heu sentit a parlar. En un moment donat, uns matemàtics que estaven intentant resoldre un teorema, un teorema d'aquests difícils d'avui en dia, resoldre vull dir demostrar un teorema. Eh, doncs eh, no se'n sortien i van dir, home, potser doncs, podem eh, els, nostres, els nostres raonaments, les nostres idees, per on van les nostres recerques, o, ho podem publicitar al web i potser altres matemàtics doncs, eh, ens poden donar idees que entre tots plegats doncs, puguem anar, anar desenvolupant una demostració d'aquest teorema. Però si ho van fer, van tenir un una una acceptació que ni ells s'esperaven, molta gent va començar a donar idees, moltes idees doncs no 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 duien en lloc, algunes eh mostraven camins nous de d'abordar de les demostracions, fins que al final van van poder entre tots eh aconseguir demostrar aquest teorema. I després han continuat fent altres coses i han pogut obtenir resultats. Això és una primera mostra de de la del potencial de les tecnologies i aquí ja entra internet, ja no és un grup tancat, sinó que és, és internet, internet entre matemàtics, que, perquè es necessita un cert nivell per poder accedir a aquest, a aquest tipus de, de, de coses, però que ja dona un altre potencial de les tecnologies. I l'altre és l'Sloan Digital Sky Server, que és un lloc on astrònoms de, de, eh, que porten grans eh, experiments fets amb grans telescopis, doncs avui en dia el que s'obté són imatges. Es poden fotografiar, doncs es pot fotografiar tot, eh, tot, tot l'univers que es veu des de, des de la Terra. No? Doncs, I això es pot emmagatzemar però el que costa és analitzar-ho. Un cop ho tens emmagatzemat, tens aquesta gran quantitat d'informació, com ho analitzes? Doncs el més fàcil és posar-ho en una base de dades, posar-ho a disposició de diferents grups de recerca i que tothom pugui anar analitzant això. Això és una base de dades que és per a astrònoms. Després veurem una cosa que va una mica més enllà. El quart, el quart punt són les dades. Uh, Atlas, només Atlas, uh, produeix, i ho he apuntat aquí, 3.200 terabytes de dates enregistrades cada any. Això equival a 7 quilòmetres de CDs una sobre l'altra, o a 600 anys de cançons, o 3.000 milions de llibres. Però aquests 3.200 terabytes són una ínfima, ínfima part de les dades que es produeixen en allà. Tota l'altra part es valora en un moment i es descarta, perquè correspon a fenòmens físics coneguts. I com que allò el que els interessa són els fenòmens físics nous, doncs tot això ho descarten. Fixeu-vos la complexitat de la gestió de dades. I després aquestes dades s'han de poder portar a, tot, a tots els instituts, a totes les universitats que participen en el projecte perquè tothom ho pugui analitzar. I a més a més s'hi han de portar amb els formats adequats Ah, S'ha de donar accés també a les eines, a les simulacions que dèiem abans i altres eines que permeten fer-ne fer l'anàlisi i per tot això han creat un sistema que ells en diuen el GRID eh, que de fet eh, eh, d'alguna manera i en algunes coses és el precursor del cloud, del cloud computing, eh, eh Eh, i que els hi permet doncs, eh, poder treballar d'una manera coherent amb tot això. No, tampoc puc explicar en detall com va, però és un sistema que ells han desenvolupat i que, eh, i que ells creuen que pot donar servei a altres, a eh, altres eh, experiments científics d'altres àmbits on s'hagin d'analitzar eh, tipus de dades com aquests. Eh, això porta a, a, a un tema que jo crec que és fonamental i estem començant a entrar en aquests temes eh, amb l'Àlex López Borrull, que està aquí avui amb nosaltres també, eh, eh, la idea de la importància que té que els científics cada vegada més eh, no tan sols eh, publiquin la seva recerca, sinó que posin a disposició dels altres científics les seves dades, perquè aquestes dades es puguin, eh, les pugui analitzar tothom, puguin replicar els experiments si cal, o puguin utilitzar aquelles dades per eh, fer altres coses, i, eh, perquè a última hora per l'obtenció d'aquestes dades eh, s'ha fet amb diners, de, normalment diners públics o diners de fundacions, o s'han finançat d'alguna manera, eh, i és bo que eh, si, si, per exemple, venen de diners públics, doncs tot, tota la comunitat científica se'n pugui beneficiar i no només els que, els que han fet això. Això té presenta problemes importants, problemes de format de dades, problemes d'accessibilitat, eh, problemes de, de drets, etcètera, etcètera que s'estan intentant solucionar, però jo crec que aquí hi ha, hi ha un camp per córrer molt important, eh, fins i tot pels gestors d'informació científica. Jo crec que aquí eh, ha, eh, això explotarà. I crec, i això és una opinió una mica personal, que potser serà encara més important que en les ciències naturals, en les ciències socials. Nosaltres vam participar eh, en un dels, eh, no sé si, si hi va estar el cas, que hi va haver una convocatòria de, de projectes fet flagship eh, on es van preseleccionar sis projectes molt importants del que, del que havia de ser ciència molt avançada, projectes de la comunitat europea, eh som van preseleccionar sis, després som se van seleccionar dos. Nosaltres vam participar en un d'ells que finalment no es va seleccionar, que era el projecte Future AI City. Aquest projecte, el que el que visionava per Tiruixis, era, eh, era poder posar en, o sigui, agrupar en bases de dades la gran quantitat de dades sobre sistemes socials que es poden recollir avui, penseu només en converses telefòniques, en, en, en accessos a web, en, en, en Twitter, en, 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 en totes les dades que es poden recollir de, dels telèfons mòbils en quant a, a mobilitat especial, geogràfica. Tot això pot produir una quantitat de dades tan impressionant que pot permetre fins i tot, i xic, crec que sóc una mica guserat, però eh, un canvi de paradigma en les xarxes socials. O sigui, les xarxes, ah, perdó, les xarxes socials, les ciències socials. Cada vegada més les ciències socials en alguns aspectes es poden assemblar més a les ciències naturals que a les ciències socials com les coneixem avui en dia. Jo ja sé que és un tema per per algú, però eh estic convençut que en alguns àmbits eh, passarà això i quan es pot treballar amb dades i quan es poden contrastar les teories en base a l'estudi de dades, crec que la ciència avança molt més que, que quan això no es pot fer. Aquí, evidentment, hi ha molta, molta complicació. La proposta de Future ICT era agrupar aquesta, aquesta recollida de dades amb eh, amb marcs conceptuals que venen de la teoria de les ciències complexes que permeten analitzar aquest tipus de dades, no i, i permeten analitzar el el comportament dels sistemes complexos com normalment són els sistemes de de les ciències socials. El cinquè punt és el de la carrera científica. Això ve d'una recerca que, que fem amb, eh, que, que dins del grup fem jo mateix i l'Amàlia la, Creus, que és sobre com eh, eh, els investigadors, des del punt de vista de la seva carrera científica, eh els afecta el fet de de participar en aquest gran en aquests en aquests grans projectes científics. Evidentment, no és el mateix començar de d'estudiant de, de doctorat amb un grup de de 4 o 5 persones, eh 6, 10, fins i tot 100 eh amb una universitat que no pas incorporar-se a una organització de 3.000 persones. Nosaltres vam entrevistar eh estudiants de doctorat, vam estu vam entrevistar postdocs, vam entrevistar investigadors sèniors per intentar veure quines implicacions tenia per un investigador estar treballant en aquest tipus de projectes. És un és una recerca molt rica i molt interessant. No tinc temps de de posar-vos fragments de coses que ens deien i així que que crec que que són interessants, però per anar als resultats Eh, vam veure que els contactes personals, que són molt importants en, en la recerca, eh, poques vegades el, els grups de recerca eh, documenten tot el que estan fent perquè algú més ho pugui, ho pugui reproduir. Normalment, com es transmet el coneixement és en base a parlar als membres de, de, del grup. Quan tens una organització de 3.000 persones, la cosa és molt més difícil. I tu, si tens un problema determinat, en principi no saps ni qui et pot ajudar a resoldre aquell problema. Per tant, has d'establir una xarxa de, de, de relacions personals eh, que et permeti, primer, saber a qui has de recórrer i quan saps a qui has de recórrer, doncs contactar amb aquella persona i anar a fer cafès. De fet, el CERN es diu que el lloc més important del CERN és el cafè. És el, el bar, diguem-ne, eh, la cafeteria, que diuen ells, eh, que, i allà sempre hi veus gent, sempre veus gent parlant, sempre veus gent amb portàtils, amb papers, comentant experiments, perquè és allà on tothom es troba i on fins i tot t'has de deixar veure, perquè és important també que et deixis veure en allà. Eh, una altra qüestió important és, com heu vist abans, eh, si les publicacions els designa tothom, com se sap qui realment ha fet les coses com, el, com un, un, investigador es posa la medalla d'haver descobert el Higgs, per dir-ho així. No se sap, allà ha signat tothom i com que signa tothom és com que no signi ningú. Com ho fan per, eh, per demostrar que, que són... Eh, que tenen, o sigui, com, com es fan per guanyar-se el prestigi? doncs han de recórrer a mecanismes de reconeixement interns. Doncs, per exemple, eh, eh, participant bé a les reunions que hi ha, perquè heu de tenir en compte que l'estructura és molt jeràrquica, com, com a la majoria dels àmbits de, de, de recerca, sobretot eh, eh, en ciències naturals. Hi ha els... Eh, els estudiants de doctorat, els estudiants de doctorat quan acaben han de buscar un lloc per fer un postdoc, eh, quan acaben el, el període de postdocs han de buscar un lloc per ser professors, eh, eh, bueno, eh, professors agregats, per dir-ho així, i després eh, passar a ser catedràtics. Clar, tot això poder aplicar a, a, la, a als, als, llocs on tenen aquestes, eh, on s'obren aquestes places i que se't reconeixi bé, si no pots fer-ho a través de publicacions, ho has, fet alguna, ho has de fer d'alguna altra manera. Com ho aconsegueixes? Doncs que en el món doncs, se't reconeixi com algú que té bones idees, que treballa bé, que ho fa bé. Això com ho has de fer? Doncs, eh, per exemple, doncs, participant bé a les reunions, com deia abans, aportant bones idees, eh, una manera com els teus caps et poden distingir a tu és quan es fa una una reunió de de tota la col·laboració de tot Atlas, eh, dient a tu que presentaràs una cosa determinada, això si tu estàs allà presentant, vol dir que tu ets algú que ha treballat bé, o sigui, és un premi poder presentar una cosa que s'ha fet, i és en base a aquests mecanismes que no tenen res a veure amb les publicacions, que la gent adquireix prestigi a a, a, a dins d'aquest àmbit. Les cartes de recomanació són molt importants, etc, etc. Una altra cosa important, eh, s'ha de saber trobar l'equilibri entre destacar, de la manera que sigui, però no contravertir els, els valors i l'orientació el, eh, col·lectiva de l'experiment. Eh, eh, no tinc temps d'explicar-ho en detall, però, però us faríeu creus de, de com de poc poc formal i poc eh, jeràrquic en el sentit de jerarquia d'una empresa, per dir-ho així, són aquest tipus de col·laboracions. Eh, es té en compte l'opinió de tothom. Eh, no es vol que es prengui cap decisió eh, que no sigui pràcticament per unanimitat. Eh, eh, o si sigui, es fa tot d'una manera eh, realment escrupulosa en el sentit de no excloure ningú. Això té costos a nivell d'eficiència, de, però a la llarga ells han vist que és molt més efectiu. Bé doncs això és molt important eh, perquè qualsevol que tingui una actitud, eh massa egoista o massa eh egocèntrica és automàticament rebutjat per per la resta de de la comunitat. I per tant, s'ha de trobar l'equilibri entre destacar, però no eh, eh no anar en contra del, dels valors de la cultura de la cultura imperant. Eh Ah, i una altra cosa important és que eh, bàsicament o majoritàriament són físics, però com deia abans també hi ha informàtics, hi ha enginyers, etc. Però és important veure que els professionals que venen d'enginyeria o d'informàtica de, que aguanten en allà, que, que, que continuen en aquestes organitzacions, és perquè d'alguna manera absorbeixen els valors dels físics, per dir així. O, sigui, o, estan molt interessats en el que es descobrirà, o, o bé els agrada la manera de treballar dels físics. Per exemple, parlàvem amb un enginyer, que és molt important, precisament un enginyer català que havia estat al CERN, no hi estava i ara hi torna a estar, eh, i ens deia que, que si no, si no eh, pots admetre un grau de... Diem la incertesa més gran que la que admetria un enginyer normal, perquè un enginyer vol tenir-ho tot molt milimetrat. I quan fan experiments d'aquests, no poden tenir-ho tot milimetrat. No saben com serà la tecnologia que, que, que acabarà construint aquell detector al cap de 10 anys. I per tant, no poden tenir aquest grau de precisió. Doncs els enginyers que treballen allà han de ser d'una pasta diferent, per dir-ho així. Han d'absorbir la cultura, la manera de fer dels físics, perquè si no, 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 no aguanten. Bé, eh, aquests són el, el cinc, els cinc elements que, que em va semblar que podrien ser interessants, però per acabar voldria... Eh, eh, mostrar-vos alguna cosa que va un pas més enllà dels grans experiments científics, que continuen sent per científics, i va a la línia d'obrir la ciència als ciutadans, el que se'n diu citizen science o, o crowd science, segons com, en alguns, en alguns àmbits. O sigui, com es pot fer que... Eh, els ciutadans, eh, els usuaris d'internet, per dir-ho així, puguin contribuir eh, a, a la ciència. I això hi ha, expe hi ha experiències molt interessants i n'he triat algunes per, eh, per explicar-vos-les explicar una mica. Una és el Zoo. Heu vist abans que hi havia bases de dades de galàxies que feien servir els astrònoms. Doncs resulta que hi havia un, un astrònom d'aquests que estava fent la tesi i i una part de la seva tesi consistia en agafar totes les galàxies que s'han fotografiat amb un amb un amb un telescopi determinat i i veure quina forma tenien. Sabeu que hi ha galàxies elíptiques, galàxies espirals etc, que és una cosa que és, va, és quan tu veus la foto és relativament fàcil de veure quin tipus de galàxies. Però clar això, si ho has de fer amb milers o milions de galàxies, no ho sé, va veure que havia trigat un any per, per, per no, un mes per catalogar una ínfima part de les galàxies que havia de, de catalogar i va dir, això no, no pot ser què puc fer? Doncs obrir-ho al públic en general, potser la gent em vol ajudar no? i va fer una base de dades la va posar al públic i la gent va començar a mirar, a, a mirar galàxies i a catalogar i en poc temps va aconseguir catalogar tot, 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 tot el que no havia catalogat però la cosa va més enllà. Resulta que una de les persones que era més activa a l'hora de, de mirar les galàxies doncs va veure una cosa com aquesta que, que veieu aquí, la, la, la central, veieu allò que sembla un pèsol? Doncs eh, va dir, ostres, he trobat uns quants pèsols d'aquests, i em va dir pèsols, no? galàxies pèsol. Eh, això sembla estrany, no, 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 no es veu que, que sigui que sigui igual a les altres galàxies. Això, una amateur, eh? no, no un astrònom. I, I la gent li va fer gràcia això dels pèsols, i van començar a fer bromes, i, i que si sopa de pèsols, i que si no sé què, que si no sé quant, i la gent va començar a buscar pèsols d'aquests. I van trobar moltíssims. Fins que va arribar un moment que ja els astrònoms van començar a veure, ostres, què passa, realment això té sentit o no té sentit, o és... és eh, és una cosa que, que, no, eh, que, que són galàxies normals que tenen aquest color pel que sigui. No? I després d'estudiar-ho i de la participació de molts amateurs d'aquests, van veure que realment això és un tipus nou de galàxies, que són galàxies més denses, eh, a les que són molt més lluminoses que una galàxia normal i que, a més a més, la, el, ritme de producció de, no, de nous estels és molt més alt que, que en una galàxia normal. És a dir que a partir d'un amateur mirant això, vas, van ser capaços de eh, descobrir un nou tipus de de galàxies. Un altre un altre projecte interessant és el d'aquest, que és eh, és un sobre dinosaures, l'Open Dinosaur Project. Aquest eh, va ser el resultat de que uns eh, uns paleontòlegs, em penso que eren de americans, em sembla, Uh, van veure que hi havia moltíssims papers, moltíssims articles sobre troballes d'ossos, de dinosaures uh, a tot el món. Però que això estava... Uh, uh, i que seria molt útil poder lligar totes aquestes dades, veure si s'ha trobat un dinosaure, unes restes d'un dinosaure, d'un brontosaure a Amèrica i se n'ha trobat un a Nord-Amèrica i un altre a Sud-Amèrica, per exemple. M'ho estic inventant, eh? no sé si és rigorós això. Uh, uh, seria interessant saber-ho, seria interessant veure quines diferències hi havia entre, entre uns i altres, però per tot això s'havia d'agafar tots els papers, tots els articles sobre això i posar-ho conjuntament amb una base de dades. Això era una feina ingent per fer-ho uns científics. Però sí que ho podien fer els aficionats. I així ho van fer, van muntar una base de dades que els va permetre fer això. I a partir d'aquí s'han doncs, pogut trobar coses molt interessants sobre la, a, a les restes de, de dinosaures. I l'últim, que és un projecte que, que crec que és molt interessant també, és un joc, eh, uh, és un joc d'ordinador. Un joc d'ordinador que en comptes de, de córrer amb cotxes o, o matar, matar marcians o, o, o jugar a futbol, eh, uh, doncs el que permet és plegar proteïnes. Sabeu que, que un dels... Eh, uh, un dels aspectes més importants de, de la bioquímica, eh, uh, una de les àrees més importants de la bioquímica, és la que determina l'estructura especial espacial de les proteïnes. O sigui, les proteïnes eh són molècules, molècules molt grans, eh que tenen eh funcions molt importants en a, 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 a la biologia, en el cos humà i evidentment al cos de, dels éssers vius. Eh i molta part de de la funcionalitat de les proteïnes, de les proteïnes ve donada per la seva forma, per la seva forma espacial, perquè depenent de la seva forma, es poden acoplar o no a altres molècules, etc etc. La forma que acaben agafant, la forma especial de les proteïnes, eh, no depèn dels àtoms, del, del rest d'àtoms de, sí, àtoms que les formen. De fet, eh, a partir de, de, de la part de, del DNA que, que, que codifica una proteïna, que s'expressa en una proteïna, penso que és la paraula adequada, doncs es pot saber quina composició té. Però a partir de la composició no és tan fàcil saber quina estructura tridimensional tindrà. Això, que, que en teoria seria, seria un càlcul fàcil perquè seria minimitzar l'energia de la molècula, això és molt difícil i l'Àlex segurament ens ho, pot, ens, ho pot, ens ho podria explicar millor això. Eh, saber realment la forma que acabarà adoptant és una cosa molt complicada eh, i que eh, fins, fins fa poc temps eh, això es feia cristal·litzant la proteïna, o sigui, eh, creant proteïna eh, i mirant amb, amb difracció de raigs X quina estructura tridimensional tenia. Però clar, això és un procés que, que és costós, eh, que vol temps i que de vegades no es pot fer per impossibilitat. Doncs seria interessant saber com pot plegar-se, com pot eh, eh, quina forma pot adoptar una proteïna. I això, sabent el, el, la composició que us deia abans de, dels àtoms de la proteïna, eh, doncs es pot fer jugant. I el que van fer aquesta gent va ser doncs, eh, proposar un joc a, a la gent que puguin anar Eh, doncs, mirant eh, quina forma tindria menor, menor energia, anar jugant fins que poden aconseguir, aconseguir, quina és la forma per a aquesta proteïna, la forma de menor energia, que és la que té més probabilitat de, de que sigui la forma real eh, en, a, a la natura. Això és important perquè aquest és un tipus de, de, de procés científic que sembla que qui, qui pot estar més ben capacitat per això són els bioquímics, els, la gent que s'hi dedica a això. No? Però no és tan així, perquè un cop tenim el joc aquest, qui té més habilitat amb això són la gent que té més capacitat d'intel·ligència especial i coses d'aquestes, que no necessàriament han d'anar correlacionades amb tenir experiència o tenir coneixements de, de l'àmbit aquest. I moltes vegades gent que són aficionats doncs poden ser millors en això que no pas als científics. I per tant la seva aportació a partir d'aquest tipus de, de projectes pot ser interessant. Bé, eh, això he volgut donar una mica una panoràmica de coses, a partir de coses que hem fet, de coses que m'han semblat interessants eh, en l'àmbit d'informació per, per la recerca. Aquí només us poso un, la llista de, dels membres de, del nostre grup. Si voleu entrar en el web, teniu aquí l'adreça I, i res més. Moltes gràcies per, per la vostra atenció. Si voldríeu fer un breu torn, algú voldria demanar alguna cosa? Algú té una qüestió en allà? Sí? Vale. Uh, bueno, jo estic mirant la eh, per les dimensions de tot això. Uh, una una pregunta que té, no sé si està directament relacionat amb això, però a mi una de les coses que em sorprèn molt és la és mirar els articles que publiquen, per exemple, reconeixer coneixar-li de la física d'altres energies de l'autònoma. Mires sí. uh, qualsevol d'aquests articles, hi ha 300-400 autors normalment, no? I bueno, i després al costat de l'IFA hi ha el pic d'informació científica. I ho relaciono una cosa amb l'altra, imagino perquè són grans, grans experiments i em sembla que la cosa s'hi en, mica en, en aquest... Eh, definit així, com en general, no? Però, podries explicar una mica que... Eh, quina funció fan aquests pics, aquests punts d'informació científica i on van aparar aquestes dades, finalment? o si van a parar en algun lloc o si són dades que són només eh que estan allà temporalment i després es, es treuen o, es, o, es, o són permanents, no sé quin tipus de funció fan aquests experiments així grans. A veure, eh Jo l'IFAE, de fet, Lifae és un d'aquests instituts que que us deia d'Atlas i i i algunes de les entrevistes que han fet són a gent de de Lifae. I, i quan signen ells un, un, un paper, doncs, eh, normalment es tracta d'un cas d'aquests. Si són 200 o 300, eh, normalment hi ha gent de, de diverses institucions involucrats, igual que aquests 3.000. De fet, els de l'IFAI també signen aquests, eh, aquests papers de 3.000. Això per, per una banda. En quant al PIC, jo no conec a fons el PIC i per tant no voldria dir una cosa per altra. Però si la dinàmica de, de dades és la mateixa, intueixo que sí, perquè alguna vegada he parlat amb els responsables de, del PIC, la idea és eh, poder emmagatzemar aquestes dades, eh, tenir-les a disposició dels científics i facilitar que... Eh, que, que aquestes dades siguin accessibles i siguin analitzables per tothom i ells ja prenen les mesures per les quals aquestes dades es es conservin i es eh eh es tinguin eh eh es tinguin a disposició el temps que calgui de de la gent. No sé si la teva pregunta anava per aquí o no. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. De, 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 fet, o sigui, eh, eh, jo, el, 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 que nosaltres hem estudiat és, és aquest d'una escala de 3.000 científics, però molts dels projectes dels grans projectes científics no són de 3.000, són de 300, són de 200, i per tant, en la línia, en la línia aquesta. I, i el, el model és el mateix, és eh, tenir les dades accessibles per tothom perquè es puguin analitzar eh, allà on calgui de, del món. Sí, no, no, una petita informació, hi ha un llibre ambientat al CERN, una novel·la que es titula Quantic Love, el mar quàntico, i explica molt bé un mica la planeta de la gent d'allà. Sí, sí, sí. De fet, n'hi ha, hi ha uns quants de, de llibres, sobretot últimament n'han sortit molts que, que, que expliquen això. I fins i tot, per, el que passa és un llibre que, que està exhaurit, però si, si hi ha algú... Uh, que que l'interessa li aquest eh uh, els intríngulis d'aquest tipus de de ciència, ara no sé si m'en recordaré del, del títol del llibre. Però hi ha un llibre de de Gary Tuvis eh uh, que si algú el vol li puc, li puc donar la referència, però que explica molt bé la part humana d'aquest tipus de recerca, basat sobretot en un personatge que era, m'extenc una mica, però sé que tothom vol anar a dinar, però crec que és, és interessant. A la generació anterior d'experiments, de, de Eh, van ser els que van donar premis Nobel als anys 80, crec que jo, descobriment del, del boso W, del boso Z, etc. En allà hi havia un personatge molt molt important al CERN, que era en Carlos Rubbia, que era precisament tot el contrari del que hem dit abans, del que es valora amb una amb una col·laboració d'aquestes. Un individu molt bo com a físic i com a gestor de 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 ciència de recerca, però un, un personatge dèspota que, que no tenia cap consideració pels seus, eh, pels seus companys, etc etc. I, I aquest llibre explica una mica o, o els efectes que té amb una col·laboració d'aquest tipus, això vist des de, des de dins. I crec que, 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 és un llibre que, que pot complementar altres llibres que de vegades presenten una visió una mica idíl·lica d'aquest món que en, està molt bé, però no, no tot és perfecte, diguéssim. Sí, hola. Mira, jo volia preguntar-te, abans has esmentat el tema del cloud computing, i relacionat amb les ciències socials i també ha sortit el grit en el, en el cert. I jo volia eh, saber com veus, o a, partir de les vostres investigacions, quin serà el futur de la, de la, de la computació, bueno, del, del tractament de les dades. Eh, estem parlant en aquest cas d'investigació eh, pública, no? de recerca pública però el, tot el que és eh cloud en aquests moments els grans eh, eh els els grans noms són privats, no? Com com creieu que això en el futur evolucionarà? També pel que fa a les dades, eh, el tractament de les dades, el l'amagatxament, de les dades. Eh mm. uh... Com evolucionarà no ho sé, francament no ho sé i crec que és preocupant perquè com dius tu, qui ara està, està emmagatzemant més quantitat de dades, dades crítiques per, eh, per, per la població són empreses privades. És, el que sap de nosaltres Google, el que sap Anava a, dir, anava a dir, WhatsApp, però, però ja, ja són el mateix. El que sap... Ah, no, perdó, WhatsApp, Facebook. El que sap Facebook i el que sap WhatsApp, que ara, ara ho lliguen, el que sap Google, el que sap... Eh, eh, no sé, eh, qualsevol d'aquests... Eh, és tan important, si ens, si ens parem a, a pensar-ho, que fa una mica de por, la veritat eh, i no veig que hi hagi eh, que hi hagi una voluntat clara, sobretot des dels Estats Units, que és on, on estan radicats eh, aquests actors, que hi hagi una voluntat clara de, de, de posar-hi posar, posar mà amb això. I francament no, no sé què passarà. Jo crec que això ens ha de fer, ens ha de ser ens ha de fer ser molt cautelosos a nosaltres individualment, a l'hora de, de deixar les nostres dades, de, de, de veure què fem i què posem online. Crec que, que hem de ser molt conscients d'això. Sento no poder respondre, però no sé on anirà. Les capacitats tecnològiques d'emmagatzemar de, això i cada vegada més d'analitzar-ho, els algoritmes que s'estan fent servir per Big Data i aquestes coses, ja són aquí. O sigui, eh, poden i podran fer el que vulguin amb aquestes dades. I per tant crec que seria important arribar a, a, des, de les, des de les institucions públiques a poder controlar això, però per altra banda, com que crec que això serà difícil, eh, crec que nosaltres personalment hem de ser-ne molt conscients i, i, i veure en cada moment què ens interessa posar online i què no. I no tan sols posar online, sinó... Eh, encara que siguin dades privades, però que les tinguin aquestes, aquestes empreses. Alguna pregunta més? Alguna intervenció més? No? Doncs, si em deixeu dos minuts, us explico un parell de coses i ja donem per concloses les jornades. Primer de tot, insisteixo en temes administratius, si algú necessita un certificat d'assistència, que ens el demani electrònicament, a través de la nostra bústia, la nostra bústia a OR d'Observatori de la Recerca, OR, arroba També a la mateixa bústia, si hi ha algú que està interessat en participar en un grup de treball que tenim junt amb el Col·legi de Bibliotecaris de Coneixement i Recerca, també que ens enviï un correu, a principis de juny farem una nova reunió i esteu tots convidats, qui vulgui participar-hi. També una altra cosa Eh, important a tenir en compte que tots aquests materials eh, es publicaran tant l'enregistrament vídeo com les presentacions al, port la, al bloc de l'Observatori de la Recerca, ja us enviarem un correu per, per avisar-vos. I dues pinzellades per acabar. Jo crec que com a conclusió podem afirmar que assolir, per assolir una recerca d'excel·lència, jo crec que el nostre país hi està començant a anar, necessita, entre altres factors, una gestió de qualitat de la informació científica. En aquest sentit, jo crec que podem resumir en tres grans línies forces del que hem estat parlant aquests dies. Per un costat seria la cooperació entre agents i sistemes, tant dintre de les institucions com fora de les institucions, això que està tan de moda avui, el win-win, no? cooperar, que guanyi tots els actors. La segona línia forta seria el desenvolupament i implementació d'estàndards, d'esquemes com el CERIF, d'identificadors com l'ORCID. I una tercera gran línia seria l'avaluació de la producció científica a partir d'indicadors i d'eines robustes. Això vindria a través de la bibliometria, de l'almetria, que vam parlar també, de llistes de revistes, etc etc etc. Què Aquests grans reptes, cooperació, estàndards, indicadors, són alguns dels grans reptes que s'ha d'afrontar una bona gestió de la informació científica. Amb quina finalitat? Doncs amb la finalitat de garantir, de donar suport, de donar suport al progrés del nostre coneixement sobre la realitat. Per, per, per acabar, crec que com a gran conclusió resumiria que cal augmentar el factor d'impacte dels gestors d'informació sobre la comunitat investigadora. És a dir, cal que ser proactius i integrar, fer-los veure els recercaires que poden integrar dintre del seu procés natural de feina també els gestors d'informació, a la cerca d'informació, a la gestió de dades, amb la redacció, amb la difusió, en la presentació de projectes, en l'acreditació... Jo crec que aquí està la clau. I una nota d'optimisme per acabar. Quan van començar a planificar les primeres jornades 2011, que les van fer el 2012, no existia Orchid, s'estava gestant, el Metrix era un terme que encara sonava, li sonava a molt poca gent, el portal de recerca a Catalunya ni existia ni estava planificat, i l'open data també era un terme que pràcticament tampoc existia, o sigui, que la cosa avança molt ràpid i per tant és un terreny ple d'oportunitats. Moltes gràcies a tots.